em demanen què és el que hauríem de tenir present en aquests moments des de les funcions i les tasques que els equips directius estan realitzant als centres escolars. La primera qüestió és considerar que les organitzacions humanes són estructures al servei de les persones i no persones al servei de les estructures, i sovint això sembla que ho oblidem. Per tant, hauríem de poder trobar un equilibri entre la cura que fem a les tasques que realitzem, als encàrrecs que tenim com a institució escolar, i la cura que fem també a les relacions que hi ha entre les persones que formen part d'aquest centre, d'aquesta comunitat. També, en segon lloc, em sembla que seria important considerar els diferents estrats existents dintre d'aquests sistemes humans, com si d'unes nines russes es tractés. Per tant, el segon equilibri seria l'atenció tant a la persona com als grups que integren aquesta institució escolar, com a la pròpia institució. El tercer punt, que em sembla que hauria de ser de la mirada dels equips directius, hauria d'estar fixat amb la comunitat en el seu conjunt, perquè la comunitat som totes. I si algú queda fora d'aquesta comunitat, algun aspecte de nosaltres, fins i tot de nosaltres individuals, queda fora. Seria el tercer equilibri entre la mirada als infants, adolescents o joves, segons l'edat de cada centre, a les famílies d'aquests infants, adolescents o joves, i també a les persones que configuren l'equip de professionals que treballen dintre de la institució escolar. També caldria mirar l'experiència vital, com se percep, com se sent simultàniament. Ho fem així els humans. Per tant, hauríem de buscar un equilibri entre l'acompanyament físic, l'acompanyament emocional i l'acompanyament cognitiu. No podem perdre de vista que som una integritat holística, un tot. Passa com als dofins, que sembla que siguin peixos i resulta que són mamífers i han de poder viure en el seu hàbitat natural. I per últim, aquesta mirada cap als equips de treball i els grups que estan dintre de la institució. Però no només dintre, sinó també fora, perquè la institució escolar està relacionada amb altres institucions, perquè és un sistema dintre d'un sistema més ampli en relació amb altres sistemes. Per això aquest equilibri entre el fora i el dintre del centre té que fer-nos mirar cap a l'autoregulació organísmica i la permeabilitat que aquestes institucions tenen. Amb això, em sembla que serien 5 equilibris a buscar en aquests moments de trànsit.